Per a molts, no sóc més que un editor d'escriptor de llibres divertits. Sembla que ningú entén que sota la comèdia i la farsa intento dir alguna cosa. Els meus llibres carreguen contra la injustícia social. Tom Sharp retrata l'estupidesa i la incompetència humanes. La seva crítica s'estenia al món polític, a l'ensenyament, al món editorial... Jo penso que tots els llibres són una crítica. Va deixar també molta poesia, que és una part d'en Tom Sharp que no es coneix, i va deixar alguns manuscrits. Estava treballant, tenia la intenció d'escriure un sisè Wilt, que ja havia començat, havia escrit ja no gaire, dos o tres capítols, però sobretot estava escrivint la seva autobiografia. La seva autobiografia que la feia d'una manera especial, en forma de cartes, que ell mateix posava les preguntes i ell mateix se les contestava. Jo les dirigia, li va posar les lletres, letters to Monsieur Printemps. I llavors, per exemple, li podia preguntar coses tan diverses com per què va anar a Sud-àfrica o per què li agradaven tant les roses. O sigui, les va escriure sense una cronologia. Tenia una visió bastant fatalista del món, però jo ho atribuïa més a que aquell es veia prop la seva pròpia fi. Els matins escrivia i llavors a les tardes sempre venia aquí a l'Hotel Llevant, es trobava molts britànics i molts catalans, vull dir, d'alguna manera ja s'entenia. Ell estava buscant un lloc per escriure, per poder estar tranquil, havia anat a molts hotels d'Anglaterra, no n'havia trobat cap que li hagués agradat, i al final amb una reunió literària del club, el PEN, que va fer a Barcelona, la seva gent literària, que era amb els ells, el va convidar a venir precisament a dinar aquí a l'Hotel Llevant. Va arribar l'abril del 92, jo imagino que devia ser un dia com avui, així assolellat, preciós, i es va quedar enamorat del lloc i aquí es va quedar. Jo penso que tenia una visió bastant britànica de les coses, però en part també es considerava sud-africà i català. Sóc aquí per quedar-me. D'una manera que resulta curiosa, sóc feliç en aquesta solitud. Ara, assegut a la meva butaca, amb les finestres obertes i les llums del jardí enceses i brillants, m'arriba una brisa marina que es barreja amb el violí de Beethoven i puc dir que em sento completament lliure i feliç.